Sor Mística! Sor Mística! Ja té un dels seus èxtasis. Oh, Mare Superiora! Miri, és que estava en un dels meus èxtasis. Precisament estava connectant amb l'Esperit Sant. Sí, ja me'ls conec, els seus èxtasis. Des de que fa unes setmanetes va arribar aquell paquetet, que només fem que tenir èxtasis. Què diu, germana? No és cert? Sor Mística, sisplau, que jo sóc detectiu, que no em mamo el dit. Està bé, em confesso. Ostres, que regalim, Ho veu? Un altre cop aquesta andròmina. Ai, senyor, el confinament és una prova, germana. Contenció, contenció. Ai, és que trobo tant a faltar el capellà quan venia i ens portava magdalenes. Oh, jo també el trobo a faltar, també el capellà i les seves magdalenes. Oh. I aquesta andròmina? On diu que l'ha comprat? És molt fàcil. Jo per Amazon ho compro tot i així... Ai, perdó, senyor, perdó, senyor, perdó. Que m'entra una trucada de la Sor Feliciana. La deixo, Faci. Ave Maria Puríssima! Ave. Ai, germana Mística, estic molt preocupada, Què li passa, Sor Feliciana? És que és la germana Salvació, que es trobava molt malament i feia molt mala cara, A veure si ha tornat a les andades. Què vol dir? Ja sap que Sor Salvació té certa afició als bolets. No se'n recorda que un dia va sortir corrents pel bosc amb pilota picada? S'havia menjat una truita de manita muscària. No, crec que és molt pitjor. Jo crec que l'hauria de veure la Mare Superiora. Oh, i aquestes herbes, que en són de bones! Mare Superiora! Mare Superiora! Què passa? Què és tot aquest enrenou? Ai, Déu meu senyor! És la germana Sor Salvació! És terrible! Oh, ja ho sabem que és terrible! Si l'hem estat a punt d'expulsar 3 vegades! Ai, que no és això, no és això! És que l'ha de veure, no sé com explicar-li. Fa molt mala cara i diu coses sense sentit. Ja hi som. Ja deu haver tornat a menjar bolets d'aquells. No crec que sigui això. Jo crec que l'ha de veure. Truquem-la, doncs. Segur que no n'hi ha per tant, que sou unes exagerades. A veure, Sor Salvació, què tens? Sor Salvació! Sor Salvació! Que ja tornes a anar col·locada? Calla, beata dels pebrots! Hòstia santa, per tots els sants aguts i per haver! Has vist el que fa la cotxina de la teva novícia? Ai, Déu meu senyor! Ai, nostre senyor! Ai, que això no són bolets ni res! Això és obra del dimoni! Germanes! Ho ha vist, Mare Superiora? Això és obra de Satanàs! Si és que ja ho deia jo ahir, que feia coses molt rares, que fins i tot es va poder aplaudir a les 3 de la matinada. I com té els ulls, Verge Santa! Ai, Sor Angúnies, vol que li faci una miqueta de farigola? Va molt bé pels ulls, Deixa't estar de farigoles! El que necessitem és un exorcista! In Domine benedite in orea gloria in excelsis patria. Para! Que ho necessitem! Un altre cop amb les magdalenes, que no puc venir, que hi ha confinament. Ostres, mira, ja m'ho fet renegar. Pesades, que sou unes pesades. Quin mal geni que té! Què dius, tu? Vinga, 4 Pare Nostres i 2 Ave Maries, au!
Ai, para, que amb això no n'hi haurà prou, eh? Ah, tu també vols penitència? Què passa? Que us avorriu o què? No és això, pare, no és això. És que ha de fer un exorcisme online. Què? Un exorcisme online? Un exorcisme online? Mireu, ja n'estic tip dels reptes de Facebook. Vale? Primer van ser pengeu receptes de cuina, després corta i pega, després fotografies de quan eren petits. Vale? Apa, aneu a cagar la via, home. Ai, pare Isidre, que això va de debò, que Sol Salvació està endimoniada. Sí, pare, Sol Salvació està més perduda que mai. A veure, deixeu-me que parli amb ella. Segur que no ha de ser tant. Sol Salvació, a veure quina ha fet ara, Ai, nena, segur que deu anar allà fins a les orelles dels bolets tòxics. Vell cascarràbies, tinc un missatge per tu. Mare de Déu, la hòstia puta! Ai, para senyor, perdoneu-me. Hòstia puta, això va en sèrio. Ho veieu, pare? Ho veieu? Ai, salvi-la, pare. Ai, que això va molt bé. Això és cosa del dimoni, a que sí? Germanes, tranquil·les, farem un exorcisme. Ara mateix truco al Vaticà perquè em donin les ordres pertinents. Ascolti? Hola, Oli? Buongiorno, questo è il telefono del Vaticano. Per una confessione, preme 1. Per una penitenza, preme 2. Me cago en coll, que això va en sèrio, Per aproximare, preme 3. Que jo no vull parlar amb una màquina, cago en tot. Buongiorno, che cosa succede? Ai, mare, a veure com li explico. Hola, io voglio parlare con sua santità per facere un exorcisme. Ah, un esorcismi! Mamma mia, ma che cosa? Ma adesso il Papa sta occupato, provi di chiamare domani. Prego, questa è una cosa seria, In questo momento tutte le linee stanno occupate. Prego, rimani alla spera. Bip, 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 bip. Hosti, que cabron, i ara què faig? M'hauria d'haver apuntat a un curs online durant el confinament. Hòstia, tot el dia reptes virals i tocant-me la pera i buscaré informació a internet. A veure. Hòstia. A veure aquest número. Ah, vale. Aquí tinc un número. Vale. 6. Hola, sí. Quería hablar con el profesor Jiménez del Oso. Llamo porque he visto esto del exorcismo. Ah, criando malvas? Vaya. A veure. Sant Google. A Google es troba tot. A veure. Aquí. Forocoches. ¿Cómo hacer un exorcismo? Ah, aquí. Usuario. Supercoñao. Esto de los exorcismos, un día en cuarto milenio vi que bla, bla, bla. Ai, mare,
No me'n sortiré. No me'n sortiré. No me'n sortiré. Deixa'm fer un traguet. Pare Isidre. Esteu preparat? Que si estic preparat, m'he mirat 14 vegades l'exorcista. He consultat un xat d'expert d'internet. Estic preparadíssim. Resem. Oh, Senyor, Pare misericordiós, us prego que m'ajudeu. Sí, ai, era això, que venia ara. I... Fica't les magdalenes pel cul, motherfucker! Sé que t'agrada posar-te tanga! Tens la mirada del dimoni! Escolti, pare, que si vol, li porto una miqueta de farigola, que diuen que va molt bé pels ulls, Calla, amb la farigola, com tens veure? In nomine benedicte, iergo t'absolvo! Ara parla llatí i tot! Asereje, deje! Tómame, tómame! Salvació! Que no soc de pedra, Mira que vinc, Pare, resistiu la tentació! Voluntat, pare, voluntat! El Ciri Pasqual! Vull el Ciri Pasqual! El tinc jo. Surt del seu cos! Satanàs! Surt del seu cos! Ves a cagar! Taxi gran morro de cony de la verge del puny! I si provem amb el Satisfyer? Germana! En el nom del Pare, del Fill i de Maria Santíssima, et comino a que abandonis aquest cos, Satanàs! Hòstia puta, m'ha taparà hasta l'ull. Pare, no defalleixi, pare! Que no defalleixo, collons, Ja, in nomine Patri, ego t'absolvo. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser la gran noche. Abandona aquest cos! Abandona aquest cos! A Wi-Fi Fire! A Wi-Fi Fire!